Alguien dijo que los límites del lenguaje también son los límites de la mente y es que además de abrir fronteras, aprender idiomas es conocer otras culturas y sabiendo la importancia que puede tener para los jóvenes el fomentar el uso de diferentes hablas, la Universidad de Alicante pone en marcha para el curso que viene Enamórate de las lenguas. La campaña te coma lema, matricúlate en lenguas a la Universidad de Alicante, enamórate de las lenguas, que obviamente el que intenta sobre todo es hacer entender als futurs alumnes de la nostra universitat que a partir d'ara eh, s'interessen i que acaben de superar les proves d'accés a la universitat per aquesta oferta de docència que fem en valencià, en anglès i en altres llengües. S Especialment eh, del que estem ara aconseguint i que en el pròxim Consell de Govern eh, aprovarem són una sèrie d'itineraris que permetrà que els estudiants de diversos graus, pràcticament una vintena, si no recordo, eh, podran aconseguir paral·lelament a la seva titulació una certificació de, de capacitació docent en valencià o en anglès principalment. El objetivo de la institución es el multilingüismo. La campaña facilita la movilidad internacional de los estudiantes, mejora la formación curricular del alumnado y refuerza el papel de la igualdad lingüística. Se ofertarán más de 500 asignaturas en valenciano y más de 600 en lengua extranjera, ya sea inglés, francés o alemán, entre otras. En total. parlem de més de 1.000 assignatures de grau i això, que, això fa que, que el 25% de, de l'alumnat matriculat en grau eh, reba al llarg de, de la seva estada en la Universitat d'Alacant una part de la seva docència en valencià i d'igual manera tenim també un, un 25% d'assignatures d'alumnes que, eh, que eh, fan que passen per alguna de les assignatures que s'impartixen en anglès. En la campanya el que volem és donar valor a tot això. Eh, estimular els estudiants a incorporar-se a la docència multilingüe, eh, oferir valors positius d'aprenentatge de, de les llengües i també la importància de les llengües com a enriquiment propi de, de, de la, la, nostre, la nostra personalitat i com dia posarem valor el, el valor d'un campus multilingüe com és el de la Universitat d'Alacant i un espai respectuós en la diversitat eh, cultural multilingüe des de carteleria a vídeos. La campanya Enamórate de las lenguas pretén vincular el aprendizaje a las lenguas a un sentimiento o emoción. Posar-li cada llengua un color també amaga un missatge de dir el món es pot veure en colors gràcies a parlar moltes llengües. també. I de l'altra, el, el missatge principal parla de l'amor, de l'amor entès com eh, pot ser un amor romàntic, però especialment és un amor a l'estimar a les llengües, a les cultures, a les societats, ja que la llengua en aquest cas funciona com a mitjà pero poder arribar a todas esas cosas. ¿no? Es, una, es una herramienta que, que para eso. Además de la amplia oferta de asignaturas multilingües en grados y másters, el servicio de lenguas oferta cursos de valenciano no presenciales y presenciales en el campus y las sedes universitarias, así como inglés, árabe, francés, griego, italiano, lengua de signos, portugués, japonés y muchas más.